Jo li obro el micròfon, eh? I aleshores vostè diu alguna cosa del Gallardón, per exemple, però moderadament, perquè ara l'escoltaran. Gallardón, nenaza. Per exemple, eh? Molt bé. Llavors, en canvi, apago el micro i provi-ho. No se sent. Ah, clar, perquè està tancat. He apagat el micro, eh? Apagat, encès. Espera un moment. Digui. Que el otro día, cuando me pillaron infraganti, yo no tenía un micro en la mano. Ah, clar, no, però hi havia la perxa, eh? Com això, la perxa, això és una perxa, i això és un perxista, i aleshores la perxa capta el so, eh? Ja. I se sent, per exemple, si ens enfoca a nosaltres, se sent. Gallardón, nenaza. Per exemple, eh? En canvi, si l'Òscar va i enfoca cap al Corbacho i al Zapatero... Bueno, yo ya he anunciado lo que me pediste de la jubilación a los 67 años. Pero, oye, entre nosotros, tú te ves trabajando a los 67 años. Hombre, al paso que van las encuestas, nos van a prejubilar en 2 años. O sea, que pringarán los otros. Que se sent tot, home! Que se sent, clar! A veure si vindran uns altres i els hi baixaran les pensions. Hombre, que serà possible. Bueno, ho entès tot ja, com va o no? Bueno, a ver si te pina que soy tonta, pues claro que sí. Sí. Gallardón, hijo de puta!